Què es pot fer amb una església? Vés allà a jugar! Vés a fer carreres de sacs! Que és per el que estic fent, que és el que estic fent la mainada des del barri de Montreu, de Girona, allà del barri vell, que és per volar-hi, per volar-hi. O sigui, a més, el mot ja invita, no? Que sigui una cosa així de poc treball. Perquè el matí es fa un campionat. Sí, no, no, no he anat mai, però sé que es fa, sí. I en el CAU tenim un equip i van quedar subcampions. Oh, ostres. Sí, no, jo l'últim que em vaig trobar ser de la baixada per l'Unyà l'any passat, o fa dos anys. L'any passat va ser, no? Sí, on tenim a la piscina? Va ser una baixada amb rai. Tots per vosaltres. Que ho has de fer, va ser molt divertit, i vam anar tots a parar allà al pont de Pedret, al pont de Sant Fèlix, no? I jo no vaig a ser-hi per filmar-ho, llàstima. Vaig fer quatre fotos, me les va passar, no sé què. Està aquí mateix l'agrupament escolta, eh? Està mica al costat, la caseta vermella. Encara no els hi han donat, els locals. Baixava avant i quan era una font cap amunt i quan era una vall cap avall i amunt i avall de l'Ordi, amunt i avall. Va, sí, Hola, què tal, com estem? Hola, què tal, com estem? Ara els has d'anar saludant a tots un per un? Sí, home, sí, soc molt educat jo. Home, és que ja et conec, aquells allà darrere també, tot el barri voldràs saludar un per un. Oh, i tant que sí, que soc de l'escola pública i jo, l'escola pública soc molt ben educat. A veure, Joanola, un moment, escolta, però és que demà encara hi serem aquí, aquests nens han de fer altres coses. Va, és igual, estan de vacances, hola, què tal, com estem? A veure, Joanola. Què? Tu no m'havies explicat? Els hombros en cursiva, podríem dir les espatlles, també. Doncs escolta, és igual, la qüestió és saludar-les. Saludem amb les espatlles, saludem amb les espatlles, saludem amb les espatlles per conèixer-nos millor. Molt bé, va, una altra part del cos per saludar. Per què no ens ajudeu? Per què no ens dieu una part del cos per saludar? Va, qui pot dir una part del cos? Amb els peus, què he dit, els peus? Amb els dits, com ho fem amb els dits? Així? Així? A veure, vinga, diu. Saludem amb els dits, saludem amb els dits, saludem amb els dits per conèixer-nos millor. Molt bé. Un altre. Qui té una altra idea? Qui me la diu, l'idea, per saludar? Amb la llengua? Oh, aquesta m'agrada molt. I com ho fem amb la llengua? La traiem amb fora. La defensa la posem sobre la mà. Sobre la mà. Quan tenim el pic, la posem sobre la mà. Quan tenim el malic, la posem sobre la mà. Quan tenim el cul, la posem sobre la mà. Quan tenim el genoll, la posem sobre la mà. Quan tenim els genolls, sobre la mà. Quan tenim els peus, la posem sobre la mà. I quan tenim tota la mà, la fem rodona. Ah! Com si fos un moc. Un moc. També podries dir plastilina, ho fan, no? Sí, però he dit moc. Va, ben rodona, i llavors la girem cap a l'altre costat. I llavors la posem a sobre el dit i la fem moure així. I llavors...
sobre l'altre dit i també la fem molt bé. Com que nosaltres la mantra de la Borgonya no la volem, l'agafem i la llancem ben lluny, cap allà darrere. Cap allà als caps. Hop! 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 I així ens en queda una miqueta enganxada als dits cap a l'altre costat. Cap allà. Hop! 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 Ja està. I així llavors podrem començar a ballar, a fer ballaruc i a fer... Escolta, Jonola. Què? Per què no ho fem amb música, això? Home, és que si no ho fem amb música, això no funciona. No funciona, eh? No. Doncs va. Preparats? Vinga, posem unes peixines cap amunt, agafem la mantra de la Borgonya que tenim al cap, la posem aquí sobre la cara, la cara, la posem aquí sobre la cara, la preparats? Ai, bé, a la una, a les dues, tapeu-vos les orelles, a les tres. Vinga, Sofi! Hola! Va! Sembla una traca valenciana, això. Vinga! Molt bé, eh? Va, tu, que et pot apuntar, eh? No fem pagar entrada. Va. Cuidado la carpa, si voleu passar. Ens hem passat per darrere la carta. Carpa. Si carta de fet, la podríem moure una miqueta cap allà, la carpa. Sí, així no ens farà... no ens farà tanta nosa, eh? Som-hi. Atac, triem, deixeu passar. Us heu de deixar les mans per anar bé. Buscar menja, quan faig el lleó, sóc el rei del ball. El meu crim fa por, el mateix mirar. Ah, bé, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Gracias.